Hola, xiquetes i xiquets, com esteu? La veritat és que jo així estic pensant molt en vosaltres. I vaig a llegir-vos una xicoteta història de Gianni Rodari, a qui us convide a que seguiu investigant sobre ell. Jo ja vos he parlat a classe alguna vegada, no? I com defensava la figura de la infància com a ciutadà real del present, igual que Francesco Tonucci, i com defensen eixa xiqueta i eixa xiqueta que teniu drets i que sou vàlids, no? Igual que les persones adultes. I hi ha un conte així xicotet, una xicoteta reflexió que em fa pensar en vosaltres. Vaig a llegir-vos-la. Diu: què és la imaginació? La imaginació és la capacitat que tenim d'inventar imatges o històries que no hem vist ni viscut mai. Com més imaginació tinguem, més lluny podrem dur les nostres fantasies. La imaginació inventa i transforma la realitat dins de la nostra ment i és una qualitat indispensable. Una persona sense imaginació no pot imaginar altres coses que no siguen les que ja existissin, un món millor, noves formes d'enfrontar-se a problemes antics, etc. De què serveix doncs la imaginació? Sense la imaginació, l'ésser humà no hauria travessat mai els oceans, ni escalat les muntanyes més altes, ni baixat al fons del mar, ni viatjat a la lluna. Ens cal la imaginació per crear noves obres d'art, noves eines, noves màquines, noves maneres d'entendre'ns. De segur que ja esteu pensant per on vaig. Ens cal la imaginació per descobrir coses que encara no sabem, i més en el moment que ens ha tocat viure, no? El moment pandèmic que ens ha tocat viure. Si hi ha alguna fantasia que et passa per la imaginació una vegada i una altra i vols que es faça realitat, però sembla que és impossible, no te desanimes. Fixem-nos, per exemple, en les fantasies que trobem en els contes de fades. En un conte de fades hi ha una catifa voladora que transporta persones d'una banda a una altra a gran velocitat. Quin disbarat, veritat, en el seu moment. Diuen els savis quan llegeixen aquest conte que tot això és un disbarat. Però avui en dia tenim avions i naus espacials, helicòpters i telefèrics. La catifa voladora ja no sembla una fantasia tan llunyana com fa temps. En un altre conte de fades va i és una taula màgica. Un personatge del conte diu: taula màgica, prepara't! I tot seguit apareix en ella un plat d'ous fregidets damunt la taula. Aquesta taula encara no existeix, però si te poses a pensar, sí que existeix, per exemple, una rentadora a la que li apretes un botó i renta la roba. Ens fa cas. Com per art d'encantament. La imaginació no ens pot resoldre tots els problemes. Encara tenim problemes greus, difícils i lletjos per als quals no trobem cap solució. Però al final, gràcies a la imaginació i a la força de la voluntat que tindreu i que teniu vosaltres, de segur que els resoldrem. Un fort abraç, ens veiem molt pronte, penseu sobre aquest conte.